l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer, si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No es podran agafar-nos! A tots, a tots! Aquests nous parells pel barrufeig, aviat hauré agafat aquells fastigosos babaus blaus arrel. Anem arrel, hem de mirar els altres parells. Sí que s'ha ben ficat de peus a la galleda. Au, tornem al poble a explicar-ho al gran barrufet. Això és humiliant, humiliant. I ara com baixo d'aquí? Aquests fastigosos barrufets me la pagaran. No puc més, Arrel. No puc més, no puc més, no puc més. Com ho diu els barrufets? Com els ho diu? Els ho diu a mort. Caldrà prendre mesures dràstiques, Arrel. Ara mateix buscaré consell amb Madame Trilby. Sí, però com? Com? No em podrà ajudar pas. No em suporta. Em detesta. No em pot veure ni en pintura. Pensa, Gargamel. Pensa, pensa, pensa. Ah, ja ho tinc. Ah, sóc genial, genial, genial. Ah. Em sembla que ha de ser per aquí. Guaita Mital! El meu genuí cristall tallat imitació d'un rubí. Pagaré els serveis de Madame Trilby amb aquest rubí fals. No ho sabrà pas que és fals. Més de pressa, Rael, més de pressa. Encara queda molt de tros fins a cala Madame Trilby. Endavant, vinga! Ja hi som, Rael. Aquí és a cala Madame Trilby, per si un cas creuem els dits. Gargamel, bruixot miserable! Es pot saber què hi fas aquí. Ja saps que detesto tot el que representes. Però Madame Trilby necessita... Madame Trilby, he vingut a demanar-vos... El sol fet de veure't ja em posa malalta fum al cap! Això la farà canviar de parer. Oh! Ara que per fi m'escolteu, potser... Ai! Ai, quin mal! Quina humiliació! Madame Trilby, tinc una proposta que us podria interessar molt. T'escolto. Si m'ajudeu a enxampar aquells fastigosos barrufets, el rubí és vostre. Els barrufets? Molt bé, Gargamel, t'ajudaré. Aquesta flauta màgica et farà venir els barrufets. És increïble. Observa.
Quan aquesta nit toquis la flauta màgica, els barrufets sortiran sonàmbuls del seu poble, travessaran el bosc i faran cap a les teves llardoses mans. Ah, aquesta nit els barrufets la pagaran cara. Carai, això de fer la collita no és gens bo, el meu cutis de pressa aquí barrufejert. Estic tan cansada que podria dormir una setmana seguida. Doncs jo sempre dic que els músculs sense cervell són... Deixem-ho córrer, estic massa cansat. No tinc forces ni per menjar. Bona nit, drapaire. Bona nit, presumit. Bona nit, ulleres. Bona nit, barrufeta. Bona nit, gran barrufet. Pel bé de Madame Trilvia Rael, espero que aquesta flauta màgica funcioni. Ep, guaita! Barrufegers, això vol dir que els barrufers no poden ser gaire lluny. Doncs ara sortirem de dubtes. Els fastigosos barrufets. Vine, Israel. Per fi trobarem el seu espantós poble. Què barrufa? Ai! Poca traça. Gran barrufet. Què hi fas aquí fora a mitja barrufa nit? No ho sé. I vos, què hi feu, eh? Què ha passat? El poble, el meu laboratori. Ai, les meves precioses floretes totes trepitjades. Qui pot haver fet una cosa tan horrible? Oh! El meu meravellós quadre! Fet una coca! Destrossat! Ostres, com pot ser? Qui és el responsable d'aquest atac salvatge contra el meu art? Pintor? Per què m'has pintat el peu? I a mi el cap! Jo? I vosaltres per què heu fet malbé la meva obra? Jo no l'he tocada, la teva obra. Només sé que m'he despertat amb el peu groc. I jo amb el cap vermell. Un moment, espereu-vos, barrufets. Hi ha d'haver una explicació per cada un dels estranys esdeveniments d'aquesta nit. Em sembla que ens hi estem acostant, Arrel. Ho noto, ho ensumo. Barrufegers, tornem a ser com al començament. Ni rastre del poble ni dels barrufets. M'han ensarronat. Aquesta flauta no és màgica. És una enredada, un frau. Insinues que t'he donat una flauta sense poders? Oh, no, no. I ara? Jo volia dir que... Aquesta flauta funciona perfectament. Ets tu que necessites pràctica. Esclar, doncs practicaré fins que soni perfecte. Toca-me-la i bruixot. Però, pintor, et dic que jo no he trepitjat el teu quadre. Ni jo m'hi he fregat el cap. Jo dic que sí! Que no! Que sí! Que no! Que sí! Que sí! Que sí! Guaita, Israel! Un barrufet fastigós. Em penso que la meva sort comença a canviar, Israel. Ah, almenys aquí, enmig de la bellesa i el silenci del bosc, puc estar completament sol. No del tot, barrufet fastigós. De fet, aviat estaràs molt ben acompanyat. Funciona, Arrel. La flauta funciona. Li barrufaré les 40 al pintor quan el trobi. Jo també. Quina música més horrorosa. Deu ser el músic. Però ni el músic toca mai tan malament. Ja us dic, maleïts barrufets. Vaja, repugnants insectes. Veig que ens tornem a trobar. Ets mesquí, despietat, terrible i horrible, Gargamel. Quines floretes més maques que em tires, barrufeta. Aquesta nit tindré tots els barrufets en el meu poder. Bona nit, drapaire. Bona nit, presumit. Bona nit, llaminer. Bona nit, gran barrufet. A veure si avui puc esbrinar aquests estranys esdeveniments. Què és aquesta música? Llaminer, on vas? I tu, bromista,
Barrufet bromista, com és que no ets a dormir? Ara barrufa pla, sí que dorm. Bromista, desperta't, desperta't, camina somnàmbul. Deu ser aquesta música, i em sembla que ja sé qui és el músic. He de despertar els meus barrufets. Això els traurà del seu estat. Això. No penso deixar que es faci malbé. Què? Una sorpresa! Ei, què ha barrufat? Què hi faig jo aquí? Escolteu, barrufets! Tots caminàveu somnàmbuls seguint la melodia d'una flauta. El pintor, l'inventor i la barrufeta ja han desaparegut. Sospito que en Gargamel és al darrere de tot això, n'estic segur. Forçut, gandul i bromista, veniu amb mi. Seguirem la música, i passi el que passi, sobretot no us adormíssiu. Sí, gran barrufet. La música barrufa d'aquí davant. Aneu amb compte, barrufets. Mita'ls. El pintor, l'inventor i la barrufeta deuen ser en aquell sac. Fins i tot els grans músics necessiten descansar. El rubí que em vas donar era fals, eh? Potser això t'ensenyarà a no engalipar Madame Trilby amb rubins de broma. Barrufa l'olla. Això sí que és música celestial.